La Gran Aventura és un disc que parla de la vida. Parla del perdó, dels records, de les indecisions, de les relacions personals, de les coses essencials. La Gran Aventura és un disc carregat d'atmosferes que mostren el camí clar-obscur de l'existència. Amb el títol del disc volíem fer un xocotet homenatge als llibres que llegíem quan érem menuts de llegir la teva pròpia aventura. Carlos és una persona molt propera que s'involucra 100% amb el projecte i a més tenim una forma molt pareguda de veure les cançons, de veure la música i crec que això ajuda molt a l'hora d'afrontar un disc. El que he après gràcies a tots aquests anys fent cançons possiblement siga el aprendre a separar el cor del cap.